societat madura i preparada per seguir endavant. Estarem a l'alçada de la situació quan d'aquí uns quants dies surti la sentència i també si hem d'exercir la lluita no violenta i hem de plantar-nos davant la repressió de l'Estat. No hi ha cap altra alternativa. Hem tingut temps d'aprendre dels errors del passat i hem de ser capaços de donar el millor de nosaltres per estar a l'alçada del moment històric que viurem. Ho farem! Ho farem! Ho farem! L'any 2013 vam aconseguir fer una via catalana des del sud del país fins al nord. Milers de persones ens van donar la mà, sense preguntar-nos qui érem, d'on veníem o a qui votàvem. Vam ser prevalent, confiança, els uns amb els altres, per aconseguir una meta comuna. Aquesta pluralitat del país l'hem volguda representar avui en gent diversa, provinent de llocs, ideologies i tradicions molt diferents. És aquesta pluralitat que ens fa forts